Molt bona tarda a tothom, sigueu benvinguts en aquesta sessió de ple extraordinari de dia 2 de març de 2020. Començarem aquesta sessió plenària amb els dictàmens, en aquest cas, de la Regidoria d'Economia i Hisenda. El primer té a veure, el punt número 1, és el que té a veure amb l'aprovació de la massa salarial del personal laboral 2020. Cedirà la paraula a la regidora, la senyora Bet Fonollosa. Moltes gràcies. Dins de les lleis aprovades per la racionalització i la sostenibilitat de l'administració local hi ha l'aprovació de la massa salarial del personal laboral, no tot, només el laboral, per comprovar que respecten els límits i les condicions. I la portem aquí doncs, perquè es pugui aprovar. Aquesta massa salarial ja és el que es va aprovar en el pressupost, ja és el que estava en el pressupost, però la llei ens demana que fem un incís específic per comprovar que realment complim. I si heu llegit tot l'expedient, hi ha un informe de la interventora que ella suggereix que a partir d'ara es faci en el mateix moment que fem l'aprovació de pressupostos. Perquè clar, estem aprovant una cosa que ja l'hem aprovat prèviament en pressupostos. Però bé, la massa salarial per aquest any, el personal laboral, puja 2.261.449 €. Això és el bé? Sí. I la presento perquè l'aprovem. Molt bé. Doncs passem al torn d'esquerra. Gràcies, senyor alcalde. Ah, no, això no funciona. Sí, posteu-vos-ho perquè llavors és quan surt a l'edició del vídeo, sí. Ah, no? No sé. Bueno, endavant. Dues preguntes. Nosaltres hem pogut observar que el 2019 hi havia doncs, la partida, la massa era 2.274.312 i aquest any són 2.261.449, és a dir, hi ha una diferència, no? En menys. A menor. I en canvi es diu que incrementa en 1,42%. Per entendre-ho, què passa aquí? Què balla aquí? Hi ha una persona que ja no treballa, i s'ha amortitzat el seu lloc de treball, el que sigui. Hi ha hagut amortitzacions a lloc de treball. Val. El problema és que avui la interventora no la tenim perquè dius exactament en quin ha sigut el ball aquest, però ho apunto i us ho faré arribar. Val. Quin ha sigut el diferencial aquest. Val. Llavors, també, com és només per tenir-ne coneixement, però també comenteu que hi ha un 42,71% de despesa en el capítol 1 i ens agradaria saber quin percentatge va ser en el 2019. Que també miraré el del 2019. Exacte, volem saber la diferència d'un any a l'altre. Molt bé. Passaríem doncs al torn de la CUP. Sí, nosaltres ens hem fixat també en aquest informe de la interventora en el qual diu, doncs això, aquesta dada que ens comentaves que era la regidora l'Anna, el 41% de les empreses del capítol 1 és aquesta massa salarial, que ella comenta que és una dada que reflecteix un nombre elevat de personal a partir de l'Ajuntament i que caldria analitzar i regularitzar. Llavors, què vol dir regularitzar? Què és el que falla en aquest sentit? A veure, en principi, totes les administracions locals tens el que és el personal laboral o el funcionari. Hi ha una ordre, hi ha una possibilitat ara que és perquè es tracta per racionalitzar, perquè hi ha institucions que tenen molta quantitat de personal laboral i molta menys de personal funcionari. Hi ha la possibilitat de poder fer una estabilització de plantilla que és obrir places, encara que no siguin per poder fer aquesta estabilització, per dir, vaig a passar de laboral a funcionari. Tenim fins al 2021. Nosaltres tenim previst fer-ho per començar a estabilitzar uns quants llocs que passin de laboral a funcionari. Però jo discrepo una mica del criteri de la interventora, perquè si us mireu a la diva que hi ha el tema de la comparació amb altres portes... No sabem si sortirem més a mica com a les notícies. És pel nostre tipus de poble, que si us mireu l'estudi de retribucions, i l'últim és el del 2017, el grup 6, que som nosaltres, entre 5.000 i 10.000, i per un tipus de renta per càpita X, estem dintre del grup 6.
diu que la mitjana de personal laboral respecte a funcionaris és un 52,2%. Per tant, nosaltres no estem malament. De totes maneres, sempre és recomanable que a l'administració hi hagi més quantitat de funcionari i per tant farem aquesta estabilització de plantilla que tenim fins al 2021 per fer-la. També tenint en compte els criteris una mica de recursos humans, de quines són les places prioritàries a cobrir en aquesta tipologia, sí. No? I es una mica segons... Amb aquells que realment es considera que són estructurals. Mm, estructurals, exacte. Que dius, tinc un personal que és laboral, però és una plaça realment estructural, que fa molt d'anys que està ocupada, que pues aquest farem una mica d'estabilització del plantilla. I també per passar a funcionari, a interins, a fixes i tot això. D'acord. Bueno, en tot cas, el nostre sentit de vot serà en contra perquè és una relació de despeses d'uns pressupostos que nosaltres no vam aprovar, llavors no podem votar-hi favorablement. Doncs moltes gràcies. Passaríem a la... Gràcies, ciutadans. A veure, que tenia han sigut ja en les altres intervencions convenides. Molt bé, d'acord. Passaríem doncs a l'aprovació, en aquest cas, d'aquesta massa salarial al personal laboral 2020. Vots a favor? Vots en contra? Aprovat per 12 vots a favor i un vot en contra. Molt bé. Seguim amb el segon punt d'ordre del dia, que és l'aprovació de l'expedient número 3 de modificació de crèdits de pressupost de l'Ajuntament de Matadepera, corresponent a l'exercici 2020, el que fa referència als crèdits extraordinaris. Torno a seguir la paraula, senyora Rebeca Mollosa. Moltes gràcies. Proposem una aprovació de modificació de crèdit. Hi ha una actuació de l'escola Ginesta, que és la insonorització del menjador, que al final s'ha pactat que es fa una mica de tres parts entre l'escola, la Generalitat i nosaltres. El que fem és nosaltres donarem els diners, la Generalitat també ha fet una transferència i després ells perquè puguin executar ells l'obra. Això és una subvenció de capital. No estava contemplada en pressupost, per tant el que fem és ho traiem, modifiquem el crèdit del que era reparació i conservació i creem una partida nova que es diu subvenció de capital per poder fer aquesta transferència. No modifica el pressupost perquè al final és treure el capítol 2 per posar-lo al capítol de transferències. Molt bé. Passem doncs a sentit del vot d'esquerra. Valoració, molt bé. Per part de la CUP. Gràcies, senyora Calda. Nosaltres tenim un dubte, és que si la despesa és compartida amb el departament, com ho ha explicat la regidora, per què no podia assumir tot el cost de l'Ajuntament? En principi, és més, és al revés. En principi, com que l'escola és un edifici de la Generalitat, l'hauria d'assumir tot la Generalitat. Però per poder anar ràpid, per poder-ho fer, es va fer un conveni amb el deixer i vam dir nosaltres assumim una part, perquè realment també es va poder vestir amb el temps de vestir. Es va poder dir, argumentar, que nosaltres també fem algunes activitats fora de les lectives. Per tant, també en fem ús i per tant hem pogut fer-ho entre tres bandes, ha sigut molt més ràpid i molt més fàcil. I amb l'Escola Torre de la Mer també s'hi podrà comptar amb aquest ajut o se sap si hi ha necessitat? Sí, en principi no ho han sol·licitat. Per tant, una mica afegint el que deia la Bet, és veritat que des del Departament d'Ensenyament també es van donar compte que alguns centres educatius disposaven d'unes partides específiques també ja per reparació i manteniment, o reparació en aquest cas, o millores dintre de l'edifici. I va ser llavors aquí on va sortir el conveni, és a dir, 3.000 euros que ja tenien dintre de l'escola, vale, de rehabilitació o de modificació, més uns ingressos que van fer el departament de 3.000 euros més que la resta de nosaltres. En tot cas, per això també regular que fruit d'una reunió que vam tenir amb el Departament d'Ensenyament, a través d'una reunió que vam tenir al Departament d'Ensenyament, a l'escola Torre de Mer tenen previstes altres millores que ens aniran detallant, com em sembla que hi havia pendent un mur de contenció que s'havia de realitzar, i aquesta sí que serà absorbida també per al Departament. I llavors dir-vos això, que l'escola com a tal sí que està en un terreny que és de titularitat municipal, però el que és l'edifici i la gestió en si pertany al Departament d'Ensenyament, és la seva competència, per tant, les inversions que se'n derivin sempre des d'aquest Ajuntament s'hauran d'acollir al fet que nosaltres hi realitzem activitats temporals complementàries i per tant hi podem contribuir en certa mesura, però no amb el total, menys en el cas quan sempre és, quan és una inversió. Quan es tracta de manteniment, el criteri és més fàcil d'aplicar i nosaltres estem obligats a fer el manteniment d'aquest edifici.
Llavors sí, però evidentment la instal·lació d'unes plaques d'insonorització no estan considerades una actuació de manteniment, sinó una actuació de millora, d'inversió. Correcte, sí. També cal dir-ho previ conveni, també, sí. Sí, per part de Ciutadans. Gràcies, senyora alcalde, estarem d'acord. Molt bé. Passaríem, doncs, a la votació d'aquesta aprovació de modificació de crèdits del pressupost de l'Ajuntament de Matadepera. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per 12 vots a favor i una abstenció. Molt bé. Seguiríem amb el punt 3 de l'ordre del dia, també en aquest cas de la Regidoria d'Economia i Hisenda. En aquest cas és la relació de factures X2019-5/6 i SAR. Cedeixo la paraula a la senyora Fonollosa. Moltes gràcies, senyor Alcalde. Això és un reconeixement extrajudicial de crèdit. O sigui, hi ha una sèrie de factures d'actuacions fetes el 2019 en les quals no es va seguir els procediments correctes. Bàsicament no hi ha contracte on es va fer les retencions de crèdit pertinents i unes altres que es va efectuar però no hi havia crèdit suficient com per poder efectuar-les. Per tant, hi ha un informe negatiu d'intervenció perquè és evident que aquestes factures no es poden fer, però aquestes actuacions s'han fet i per tant s'ha de pagar. I és tema del ple de poder aixecar aquestes discrepàncies i poder-les pagar als proveïdors. I ja sabem, us demanem que això, que puguem aixecar aquestes discrepàncies i es pugui pagar a tots els proveïdors. Molt bé, passem a l'opinió del grup d'Esquerra Republicana. Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres, doncs, veient aquest informe negatiu i atenent el sentit comú, entenem que volem millorar la forma de treballar a l'Ajuntament i ens sap greu, però hem d'abstenir-nos. Entenem que hem de millorar la forma de fer el pressupost i hem de poder preveure certes coses que són previsibles. Les que no, evidentment, entenem que es puguin fer d'una altra manera, però bàsicament ens hem d'abstenir per aquest motiu. D'acord, moltíssimes gràcies. Per part de la CUP? Nosaltres també entenem que s'hagin de reconèixer ara algunes de les despeses o factures que no ens sembla fora de lloc estar fent aquest punt. Però sí que és evident que en forma d'intervenció manifesta una objecció a la legalitat i llavors doncs, nosaltres com a rol d'oposició ja directament hi haurem de votar en contra. No podem estar d'acord en aixecar aquestes discrepàncies que, com bé han dit els companys d'Esquerra, les companyes d'Esquerra doncs, es poden, algunes d'elles es podrien pagar per ara. Molt bé, moltes gràcies per part de Ciutadans. Gràcies, senyor alcalde. Aquestes factures són de l'anterior legislatura o també són d'aquesta? Són d'aquesta legislatura. Aquesta legislatura. Són fetes durant l'any anterior, durant el 2019, però bé, corresponen a aquesta legislatura. Llavors, és falta de previsió. Ens abstindrem en aquest punt. D'acord, moltes gràcies. Passem doncs a la votació. Vots a favor de l'aprovació? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per 100 punts, per 8 vots a favor, un vot en contra i 4 abstencions. Seguiríem amb el quart punt de l'ordre del dia, que també té a veure amb una relació de factures. En aquest cas són les F2020-2. Seguim la paraula a la senyora Bet Fonollosa. Moltes gràcies. Estem en el mateix cas que abans. Aquestes són factures rebudes aquest any, d'actuacions fetes l'any passat, que o no hi havia el contracte o no hi havia el crèdit suficient. Només a dir-vos, que estic absolutament d'acord que s'ha d'anar millorant i això. I per això també us vam dir que s'ha posat una persona nova de contractació, s'ho dic cada vegada, però clar, tot és lent i anem fent. La idea és que almenys les que no tenen contracte, aquestes s'eliminin totes. Segur que ens vam equivocar amb el tema del pressupost, però intentar anar minimitzant el tema aquest. Estem contractant molt més, i a veure si podem anar traient i anar, que aquestes ja no ens vagin sortint. Però si veieu, n'hi ha algunes que són repetitives. Al final és fer un tema de contractació, licitacions i preparar concursos. Molt bé. Seguim doncs la paraula del grup d'Esquerra Republicana. Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres, doncs, per economia processal, ens remetem a el que hem dit abans, no? Ens abstindrem. Molt bé. Moltíssimes gràcies. Per part de la CUP. Doncs també, com en el punt anterior, el que passa que en aquesta vegada sí que a més a més hi votarem en contra també pel contingut en el que es destina la despesa, que és, per exemple, la web del camp de golf, el servei de vigilància privada, o un altre punt que també ens surt a la mica, que és que hi consten com a despeses realitzades en exercicis anteriors sense dotació pressupostària, uns 9.000 euros que els nens en tallers d'esports
amb l'empresa de Barcelona Sports Management, que comentàvem que és una empresa amb la que s'hi ha treballat els darrers anys. Clar, és, com és que no tenim pressupostats aquests tallers? I per tant, per tot això nosaltres hi votarem en contra. Entenem una miqueta el tema, pressupostats estan. El tema és que hi ha, el que dèiem, hi ha unes prioritats de contractació i aquestes dues persones que estan en aquest departament de contractació van agafant els contractes per major import, de més grans a més petits, i van posant fil a l'agulla, evidentment. És una cosa que és que el servei l'hem de prestar, perquè és un servei que el tenim. També és el cas de la vigilància privada, no? Fins que no estigui articulat un contracte més gros que englobi també doncs no només la vigilància privada que ara disposem a les urbanitzacions, sinó també els esdeveniments festius, no? Mirem d'agrupar per import i fer-ho el més eficientment possible, però mentre no ho tenim, hem de prestar el servei, bàsicament per aclarir el tema. Però suposo que I estan treballant, sí. Per part de Ciutadans. Gràcies, senyor alcalde. A veure, això té el mateix raonament que el punt anterior. És una falta de previsió. No es pot deixar de pagar els proveïdors que no tenen cap culpa. Ho tenim a extensió. D'acord. Moltíssimes gràcies. Passem doncs a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per 8 vots a favor, un vot en contra i 4 abstencions. Ara, tot seguit, passaríem al bloc B d'aquest ple, que seria les propostes d'acord no dictaminades. Tenim dues propostes, una que és per part de la regidoria de gestió administrativa i l'altra és per part de la regidoria de serveis. Hem de dir que abans de poder, doncs, per poder-les incloure en aquest ordre del dia, hauríem de fer, de votar a favor de la inclusió. Votaríem, evidentment, per separat. Començaríem, doncs, per la proposta de la regidoria de gestió organitzativa, que té a veure amb la modificació de la relació de llocs de treball, amb efectes 1 de gener 2020, per l'aplicació de l'increment del 2% previst al Reial Decret Llei 2 2020, de 21 de gener 2020. En aquest cas, votaríem només la inclusió d'aquest punt. Vots a favor de la inclusió? S'aprova la inclusió per unanimitat. Molt bé. Doncs, a partir d'aquí, procediríem a l'explicació d'aquest punt i cediria la paraula a la regidora Beth Fonollosa. Moltes gràcies. Aquest punt és molt fàcil, és tal com diu el títol. És la modificació de la relació de llocs de treball que a efectes de 1 de gener del 2020. El Reial Decret del 2020 ens marca que s'ha d'aplicar un increment retributiu del 2% en el complement específic dels treballadors d'aquesta casa. I, per tant, el teníem ja pressupostat, perquè ja el vam preveure. Per tant, a la massa salarial que s'ha aprovat al capítol 1, en el pressupost, ja estava contemplat que l'hauríem d'aplicar. I ara l'únic que fem doncs, és fer la modificació aquesta amb l'increment retributiu que tenen, que els hi toca. Molt bé, passaríem al grup d'Esquerra Republicana. Gràcies, senyor alcalde. Entenem doncs, que és una qüestió burocràtica, sí. Bàsicament. Sí. Efectes pràctics ja estava recollit i s'havia d'aplicar. Correcte. En el capítol, com que no estava encara la llei, sortida, però ja suposàvem que sortiria, és a la massa salarial del capítol 1, nosaltres l'hem d'aplicar aquest 2%. El que passa és que si us mireu, la relació de llocs de treball amb la seva retribució que tenien no hi és. I ara el que fem és modificar aquesta retribució i dir, doncs, el 2%, però com a massa ja estava aprovat. Ja la teníem contemplada en el pressupost. Per part de la CUP. Gràcies, senyor Fala. Res, votarem favorablement. Moltes gràcies per part de Ciutadans. Gràcies, senyor alcalde. Igualment votarem favorablement. Moltíssimes gràcies. Passem doncs a la votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. I ara seguiríem amb el punt de la regidoria de serveis, que té a veure amb l'informe favorable de les tarifes de serveis d'autotaxi Mata de Pere per l'any 2020. Començaríem per la votació de la inclusió d'aquest punt en l'ordre del dia. Si us sembla, doncs, faríem la votació. Vots a favor de la inclusió? Es poden fer abstencions? Sí, evidentment. Vots en contra? Abstencions? S'aprova la inclusió amb tots els a favor i l'abstenció. D'acord. Doncs a partir d'aquí cediré la paraula en aquest cas al senyor Pol Rora, regidoria de serveis, perquè pugui explicar aquest informe favorable dels serveis d'autotaxi. Sí, gràcies. El tema, com el propi títol indica, doncs és l'informe favorable de les tarifes dels serveis d'autotaxi, aquestes dues llicències de taxi que tenim en el municipi, en les quals el 2019 i el 2020, no? És que ara ho veig,
Sí, segurament... A veure, en la proposta, en el títol està bé, títol posa... Sí, però 2019 val, seria 2020. S'ha de corregir 2019 per 2020. Va, ho rectificarem. Ho rectificarem, eh? En qualsevol cas, els dos taxistes o les dues persones que tenen llicència de taxi en el municipi han entrat aquesta sol·licitud per incrementar les tarifes. És un increment inferior a l'IPC i que al final pel que marca la comissió de preus doncs entraria dins aquest rang, per tant s'informa favorablement. El motiu d'incloure-ho en aquest ple d'urgència és perquè la sol·licitud la van entrar el passat 12 de febrer i per normativa tenim 30 dies per resoldre. En cas de no fer-ho, el silenci administratiu en aquest cas és positiu, per tant aniria a comissió de preus i s'aprovaria igual, però sempre que era una mica més net o una mica més correcte aprovar-ho en el plan que teníem aquest plan municipal, doncs incloem aquest punt. Recordar això, que és la Comissió de Preus de Catalunya, que en la seva sessió del 10 del 12 del 2019 va aprovar aquest increment mitjà dels serveis i per tant després el que són els taxistes del municipi a través d'un escrit ens van doncs, reclamar doncs, això, ajustar aquests paràmetres i així ho fem doncs, perquè es pugui complir les seves condicions de treball i això té doncs, una afectació en les baixades de bandera, el quilòmetre urbà recorregut, tota una sèrie de paràmetres que estan detallades en la proposta d'acord que poden trobar dins del Gènesis. Passaríem doncs a la valoració d'Esquerra, d'Esquerra Republicana. Sí, gràcies senyor alcalde. Nosaltres agraïm la transparència i preferim votar-ho evidentment en aquest ple i ho votarem favorablement. Molt agraïts. Per part de la CUP? Sí, nosaltres recordem ja també haver fet algun increment, jo recordo haver votat favorablement o abstenint o no sé com era, en algun punt així. Més que res que ens n'haurem d'abstenir perquè és evident que no deixarem de volem que els treballadors puguin cobrar el que els toca cobrar, és evident, però és un increment de la taxa per l'usuari. D'alguna manera l'Ajuntament ens hauríem de posicionar doncs, fins a quin punt promocionem el transport col·lectiu, si tirem cap a l'autobús, tirem cap al taxi, i tenim un pla de mobilitat que sigui real i que puguem, doncs, si realment creiem en el taxi i en aquest transport, doncs, intentar que l'usuari li sigui més econòmic o pugui agafar-lo més sovint. Llavors estem en aquest debat encara entremig, és un tema que ha vingut així d'urgència i ens n'abstindrem perquè és evident que aquestes persones treballen d'això i han de poder cobrar. Però estem en aquest debat. D'acord, moltes gràcies. Comentar que l'aposta evidentment del nostre consistori és pel transport col·lectiu, això ho hem de saber perquè evidentment l'emergència climàtica que estem vivint i les situacions doncs, que estem patint, no? Hem d'apostar per aquest model de transport que és més sostenible. Però l'altra cosa no és que també aquesta altra oferta de servei més a demanda, que a vegades doncs, té més ús en col·lectius doncs, amb necessitats especials de transport o gent gran, doncs, també s'ha d'adaptar una mica als preus durant la conjuntura econòmica que estem vivint al país. Hi ha un augment del preu dels carburants, també un augment del preu dels peatges, no? I aquestes persones estan prestant un servei, no? Que també fins i tot dels propis manteniments dels propis vehicles, no? Per tant, aquestes persones tenen unes tarifes i si va pujant el cost d'aquestes coses, potser doncs, és evident que els hi haurem d'equiparar una miqueta, no? Tal com marca doncs, aquesta comissió de preus de Catalunya. Era per especificar una miqueta. Passaríem doncs al posicionament del grup de Ciutadans. Gràcies, senyor alcalde. Estaríem d'acord en que això es voti per un col·legi o així, per canvi. Molt bé, d'acord. Doncs moltíssimes gràcies. Passaríem doncs a la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? S'aprova per 12 vots a favor i una abstenció. Molt bé. Doncs amb aquesta proposta de la regidoria de serveis donaríem per acabar aquesta sessió extraordinària d'avui dia 2 de març de 2020. Agrair-vos a tots la vostra assistència, també evidentment a les persones que ens escolten a través de Facebook Live, de streaming, i que recordar que el vídeo d'aquesta sessió plenària el podran trobar també al portal web de Matèria de Televisió en YouTube. Moltes gràcies.